2013. El 22 de maig de 2011 es van celebrar les eleccions locals al municipi de Linyola, d'acord amb l'establert al Reial Decret 424/2011 de 28 de març, pel que es convoquen eleccions locals a les assemblees de Ceuta i Melilla per al 22 de maig del 2011. En la sessió de constitució de la Corporació Municipal de Linyola i l'elecció d'alcalde celebrada l'11 de juny del 2011, els regidors electes, segons l'acte de proclamació oficial de candidats electes a regidors emesa per la Junta Electoral de Zona de Balaguer, en data 31 de maig del 2011, van prendre possessió del càrrec de regidors i va ser proclamat alcalde de l'Ajuntament de Linyola el senyor Manel Coll Mas, regidor de la candidatura Agrupació Electoral, prenent possessió del càrrec d'alcalde. L'alcalde de l'Ajuntament de Linyola, senyor Manel Coll Mas, va presentar un escrit amb registre d'entrada número 183 de data 6 de juny del 2013, en el qual exposava que per diferents motius manifestava la seva decisió de renunciar al càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Linyola, que ocupava des de l'11 de juny del 2011, i sense renunciar al càrrec de regidor de l'Ajuntament de Linyola. Per providència d'alcaldia de data 6 de juny del 2013, es va incloure un expedient per a la tramitació de la renúncia al càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Linyola, presentada pel senyor Manel Coll Mas i per a l'elecció del nou alcalde. En la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament de data 11 de juny del 2013, es va acordar, entre altres, prendre coneixement de la renúncia al càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Linyola, presentada pel senyor Manel Coll Mas. Vacant l'alcaldia per renúncia del seu titular, la sessió extraordinària per a l'elecció del nou alcalde se celebrarà amb els requisits establerts en la legislació electoral dins dels 10 dies següents a l'acceptació de la renúncia per part del ple. A tal efecte, per decret d'alcaldia en funcions número 51 de 13 de juny del 2013, s'ha convocat sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament de Linyola a celebrar el dia 18 de juny del 2013, amb l'objecte de procedir a l'elecció de l'alcalde de l'Ajuntament de Linyola i la convocatòria està notificada als regidors d'acord amb la normativa legal aplicable. Assistents a la sessió del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, Sebastià Mas Martí, Alba Balcells Barril, Maria Lourdes Azor Farràs. Del grup municipal d'Agrupació Electoral, Manel Coll Mas, Pol Galito Martí, Roser Martí Soler. Del grup municipal Convergència d'Unió, Josep Capdevila Pinyol, Antonio Vallès Colell, Teresa Balàs Monzó. Del grup municipal Independents per Linyola, Progrés Municipal, Concepció Ibarçó. Atès de l'assistència indicada per la normativa, es fa constar que existeix el quòrum legal reglamentari per a la vàlida celebració de la present sessió. L'ordre del dia de la sessió serà l'elecció de l'alcalde de l'Ajuntament de Linyola. Desenvolupament de la sessió. La sessió del ple estarà presidida per l'alcalde en funcions i primer tenint alcalde de l'Ajuntament de Linyola, senyor Josep Capdevila Pinyol, d'acord amb el criteri dels acords de la Junta Electoral Central en relació a la presidència de les sessions plenàries per a l'elecció d'un nou alcalde. Es dona lectura de les disposicions legals aplicables a l'elecció de l'alcalde amb motiu de la vacant de l'alcalde per renúncia del seu titular. Article 40 del Real Decret 25/68/1986. L'alcalde podrà renunciar al seu càrrec sense perdre per això la seva condició de regidor. La renúncia serà de fer efectiva per escrit davant el ple de la corporació, que haurà d'adoptar un acord de coneixement dins dels 10 dies següents. En aquest cas, la vacant es cobrirà en la forma establerta en la legislació electoral. Vacant l'alcaldia per renúncia del seu titular, la sessió extraordinària per a l'elecció del nou alcalde se celebrarà amb els requisits establerts en la legislació electoral dins dels 10 dies següents a l'acceptació de la renúncia per part del rei. Article 198 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. En els supòsits diferents als previstos als articles 197, moció de censura de l'alcalde, i 197 bis, qüestió de confiança, la vacant en l'alcaldia es resol conforme al previst a l'article 196, considerant-se a aquests efectes que encapçala la llista en què figurava l'alcalde el següent de la mateixa, a no ser que renuncie a la candidatura. Article 196 del Règim Electoral General. Estableix que el procediment per a l'elecció de l'alcalde és el següent. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté majoria és proclamat electe, el regidor que encapçala la llista que ha obtingut major número de vots populars en el corresponent municipi. Així mateix es manifesta que per al procediment per a l'elecció de l'alcalde és el següent. En primer lloc, l'elecció de l'alcalde, segon, jurament o promesa del càrrec d'alcalde i presa de possessió del càrrec d'alcalde. Bé, elecció de l'alcalde. Per tal de realitzar la votació per l'elecció de l'alcalde, es demana als regidors que, segons estableix la normativa electoral,
poden ser candidats a l'alcaldia si presenten la seva candidatura a l'alcaldia. Primer nombrat. Sebastià Massoler, Esquerra Republicana de Catalunya pel municipal. Sí. Pol Galito Soler, Agrupació Electoral. Pol Galito Soler, Agrupació Electoral. No, ho presento. Josep Capdevila Pinyol, Convergència i Unió. Sí. Concepció Ibar Soler, Independents per Linyola, Congrés Municipal. Sí. Bé, a continuació se sotmeten a votació mitjançant el sistema de votació secreta. Les candidatures presentades i cada regidor dipositarà el seu vot en un número separat a l'efecte, a mesura que se'ls vagi explicant. Bé, quedat? Sebastià Mas Martínez. Alba Balcells Romero. Lourdes Azor Fadas. Manel Coll Mas. José Martí Soler. José Capdevila Pinyol. Concepció Ibar Soler. Antoni Vallès Soler. Teresa de la Marca Bonjó. Concepció Ibar Soler. Ara realitza el sentit de votació i llegim les votacions per l'hora. Sebastià Mas. Josep Capdevila. Concepció Ibar. Josep Capdevila. Josep Capdevila. Josep Capdevila. Josep Capdevila. Sebastià Mas. Sebastià Mas. Es verifica el recompte dels vots amb el següent resultat. Nombre de vots emesos, 10. Nombre de vots en blanc, 0. Nombre de vots nuls, 0. Nom del candidat i vots obtinguts. Sebastià Mas Soler, 3. Josep Capdevila Pinyol, 6. Concepció Ibar Soler, 1. Com que en el resultat de l'escrutini de la votació un dels candidats ha obtingut la majoria absoluta dels vots dels 11 regidors de la corporació municipal, es proclama que l'alcalde de l'Ajuntament de Linyola és el senyor Josep Capdevila Pinyol. Jurament en promesa del càrrec d'alcalde. La secretària pregunta a l'alcalde. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Linyola
amb lleialtat al rei, respectar i fer respectar la Constitució espanyola com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. L'alcalde pren possessió del càrrec d'alcalde, de Brunyola. Ara, cediré la paraula a la senyora Roser Bas, d'allò, que vol parlar. Primer donar l'enhorabona, que vaig donar l'alcalde, i esperant que us vagi bé i tot el que hagi parlat que pugueu tirar endavant. Ja està. En segon lloc, el senyor Sebastià Mas. Sí, en el nom d'Esquerra Republicana estem dolguts i indignats perquè hem vingut a debatir amb el senyor Josep a demanar un aplaçament d'aquí, del ple extraordinari perquè seria la seva mare i no ho ha acceptat. Creiem que ho hauria acceptat. Podeu aplaçar 24 hores al ple perquè pogués estar aquí no ho he volgut, no sé per quin motiu, si hagués sigut ningú dit, però que si hagués sigut la mare de tots els vostres, suposo que el que s'ha mirat de passar fer el que hagués volgut. Això és una part. Després, en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya, respectem el joc democràtic i no ens toca un altre ni remei que registar el nou alcalde. I esperem que tinguis un molt encert. Per part, però ens agradaria que respectar la llista més votada. Nosaltres hem de desitjar, nosaltres hem de deixar clar que els diners que es cobraran aquests regidors d'aquests tres plets d'Esquerra Republicana que cobrarem, els cedirem a l'Assemblea Local per la independència de Catalunya, que treballa per un objectiu que compartim totalment, com és la consecució de la independència de Catalunya. D'aquesta manera volem manifestar el nostre desacord amb la manera que s'han celebrat aquestes coses, que s'ha procedit a l'hora de convocar aquests tres plens extraordinaris, amb el cost que això suposa, que seran uns 3.000 euros a pagar el poble. Quan si s'hagués fet una bona planificació per part vostra, ens hauríem estalviat uns 1.000 euros, posant la renúncia del Manel en un ple ordinari. Això és a través dels regidors d'Esquerra Republicana. Senyor Manel Collmàs. Primer de dir a la Sebastià que sobre això jo ho vaig proposar, que pugui fer un ple ordinari perquè no calgués pagar això. Però resulta que el protocol necessita tota aquesta història. Primer. I primer també vull contestar amb això altre del Josep. S'ha valorat molt, hi ha moltes coses que es retrasen per culpa d'aquest protocol, se retrasa molt la cosa i ara s'havia de convocar un ple, s'havia de fer molta història i retrasats molt. Són 24 hores, no són 24 hores. Són 24 hores que es retrasen, a més de 8. Per poder molt ràpid s'ha de dir. Bueno, però, Manel, es pot fer, tot se pot fer la vida. És la mare d'un regidor. Si hagués sigut la mare dels vostres, què hagués fet? És una cosa que també ho veurem. No és allò de dir s'ha de valorar. Per estar de l'acord només hem de desitjar al Josep Sos, no pot venir la cosa com ara i endavant aquesta. Molt bé. Bueno, primer que tot, bona nit a tothom i gràcies per la assistència. Primer que tot, voldria donar un condol i un govern per la pèrdua d'un ser tan estimat com important a la nostra vida, com és la mare d'un Joan Garcia. No hem tingut convenient a passar el ple, perquè t'he demanat, perquè no ens 24 hores. Llavors, la Junta de Govern, la setmana que ve, també ens adrecem i ens hem de justificar ara, i llavors ja fa 2 setmanes que ho hem fet per això, per aquests tràmits burocràtics que hi ha hagut a nivell d'administració, i per això, a veure si ha sigut, que et diria, una terra o una hora, segurament que sí, però hem tingut convenient no plaçar-ho, això per una banda. Només estava per per l'altra banda, ja han passat 2 anys, i com tots sabem, el nostre grup de Convergència i Unió i Agrupació Electoral, a les últimes eleccions municipals vam arribar a un acord per l'alternança de l'alcaldia de Brunyola.
I avui he estat elegit alcalde per els 2 anys que queden d'aquesta legislatura. Malgrat els difícils moments econòmics que està vivint el nostre país, tinc encara la il·lusió de tirar endavant els projectes que hem començat i alguns altres que tenim pensats juntament amb els meus companys d'aquest govern, que formem aquest consistori en aquest moment. Penso que la relació que tenim en el manat és força positiva. Ho dic perquè alguns diuen, ho havien dit, que aquesta parella no funcionaria, o si més no, que la relació seria complicada de dur a terme. Fins ara, la cosa ha anat bé, ens ha anat bastant. Ja, com en tota parella, a vegades com pensa l'altra manera, l'altra pensa l'altra, però primer que tot vull dir que deixant de banda les diferències que tenim, són persones. Són persones que ens estimem el nostre poble, volem treballar per fer-lo millor, sense cap ànim de protagonisme i amb la responsabilitat de governar tan bé com sapiguem. És més, jo penso que els veritables protagonistes perquè Linyola sigui un poble viu i dinàmic són tots els veïns i veïnes. I ara, per ara, podem dir que gaudim d'una bona salut perquè tenim gent treballadora en tots els àmbits. La prova són totes les associacions i entitats socials, culturals, esportives, etc., que disposem del nostre vida. I això, encara que sembli que no, també forma part de la nostra riquesa. Amb el qual vull dir també que tenim la porta oberta i la mà estesa a tots els grups polítics i veïns que tinguin qualsevol inquietud constructiva per fer que el nostre poble pugui arribar a ser un mirall per als altres pobles de la comarca. Per la nostra part, l'Ajuntament, el consistori, tots els regidors, hi aportarem el nostre granet de sorra i procurarem no deixar la vostra confiança. Res més, moltes gràcies i bona nit.